Molt bé, el mètode autocàs. Seguim amb les preferències del cervell. Per què? Ja ho hem dit, perquè les persones ens pensem que som iguals els uns als altres, però som bastant diferents. Diferents, però no tant, perquè també ens podem agrupar per capsetes, per maneres de funcionar, per maneres d'entendre el món, per maneres de prioritzar les coses, i per això estem veient diferents perfils, diferents arquetips, segons la informació que agafem, com tendim a decidir i què ens motiva. I avui entrem al perfil de l'inventor. Com és l'inventor? Doncs l'inventor és una persona que agafa informació racional, que decideix provant i que el motiva al llarg termini. Aleshores, on posa el focus l'inventor? L'inventor posa el focus en la imaginació, en el potencial, en el que encara no és, però podria ser. Aleshores, un inventor què el caracteritza? El caracteritza que és una persona que està molt disposada a assumir riscos i que té un gran interès en experimentar. Sí? I experimenta sense buscar alguna cosa concreta. Ell busca el potencial, el que pot ser. Quins són els seus inconvenients? Quines són les seves debilitats? Què li pot arribar a passar? Li poden arribar a passar dues coses. Primera, pot estar tan obsessionat en la seva investigació, en el seu buscar, en el seu experimentar, que pot ser que perdi de vista les relacions personals. I pot ser que això li suposi problemes. O no tant a ell, sinó als altres. Sí? Que el poden veure com una persona que no escolta, que no hi és, que no està, que està en un altre món. Quin és l'altre risc que pot tenir? Que de vegades, quan les coses són molt concretes, són molt aterrades, l'inventor es pot avorrir i això fa que es desconnecti. I d'aquesta manera es perd un potencial molt interessant pel col·lectiu.